objecte de dret internacional ets un estat no en la mesura que en vulgui ser, sinó en la mesura que en vol ser, majoria democràtica, que tens la capacitat d'actuar com a estat, però sobretot i rellevant, que els altres et reconeixin com a estat. Aquesta és la clau. Sabem, per exemple, a Geòrgia, aquests estats satèl·lit de Rússia, Ossètia del Sud, per exemple, té capacitat de funcionar com un estat, però no té reconeixement per part de la comunitat internacional. Només d'un, que és de Rússia, que evidentment a efectes pràctics no serveix massa de res. Per tant, haurem d'articular i acabarem aquest argument, resumeixo molt ràpidament, ampliar la majoria, construir instruments d'estat, guanyar aquest reconeixement internacional, i aquest procés, la prioritat ara, és articular l'instrument que ens ha de permetre exercir el dret d'autodeterminació. I l'instrument, estem assajant diverses vies, n'hem obertes dues, una a partir de la llei del 2010, de consultes referendàries, que té un impediment, que és que cal el vistiplau, l'autorització del govern espanyol. Bastant remota aquesta opció. És a dir, Catalunya en molts aspectes és com Escòcia o com el Quebec, amb una diferència rellevant, que segur que Espanya no és ni com el Regne Unit ni com Canadà. Per tant, comencem aquesta via i en paral·lel també articulem la via de consultes no referendàries, que és aquesta per la qual Catalunya no necessita l'autorització de l'Estat. Necessitem un instrument que és el que ens permeti poder exercir aquest dret efectiu a l'autodeterminació. Tota aquesta feina ingent, l'objectiu seria fer-la el més aviat possible, per tant situar-nos a l'entorn del 2014. Però, insisteixo, la feina és amplíssima i nosaltres volem arribar en aquest estadi amb garanties suficients de poder guanyar la consulta. Tenim, legítimament, hem de poder articular els terminis per poder guanyar aquesta consulta. No fos cas que amb una precipitació perdéssim tot allò que hem construït. Fer la consulta amb ella mateixa ja ens dona caràcter de nació a tots els efectes, com a subjecte polític a tots els efectes. Però no només volem el reconeixement de la subjectivitat, sinó la capacitat real de poder construir aquest estat propi. Jo ho deixo.